Sembla que l'actualitat ha decidit aturar-se durant uns dies a la carretera de Sant Antoni de Vilamajor. Si és que si fa uns dies aquesta via de comunicació era notícia per la caiguda d'una avioneta, com ja us informàvem dijous i ho recordarem d'aquí uns minuts. Divendres, la carretera BP5107 era l'escenari de les protestes d'un grup de treballadors, els de l'empresa Imprès Diseño Ibérica. Sota la consigna de fer pitar tots els cotxes que circulaven per la carretera que passa per davant d'empresa i aconseguir així fer molt de soroll, es concentraven els treballadors de l'empresa Imprès Diseño Ibérica, S.A., l'antiga Massa de Cor, o Massa, com és coneguda popularment. El motiu de la protesta, que van iniciar divendres i repetiran durant tots els dies els treballadors, és aturar l'expedient de regulació d'ocupació que la direcció de l'empresa té previst presentar. Un expedient que es faria en dues fases i que afectarà a gairebé tota la plantilla. Un ERE per acomiadar 25 persones i un altre ERE per una suspensió temporal de contractes que afectaria a uns 125 treballadors. Llavors, nosaltres estem en contra de la suspensió dels contractes perquè creiem que existeixen altres mesures i altres mides que es poden prendre per resoldre aquest problema. Divendres es van iniciar les converses entre el comitè d'empresa i la direcció per minimitzar els termes de l'expedient. De moment, però, només hi ha hagut reunions informatives. L'empresa ha explicat els termes de l'ERO i els treballadors, les condicions mínimes per acceptar algun acomiadament. D'entrada, no estem disposats a que marxi ningú sense que cobrar els 45 dies que la llei diu. Sabem que això és difícil d'aconseguir, vale? Però per nosaltres bàsicament seria aquesta i evidentment no estem disposats a acceptar cap tipus d'acomiadament. Les altres són molt discutibles. Paral·lelament a les accions liderades pel comitè d'empresa, en José Mudarra també ha iniciat la seva lluita a les portes de l'empresa. Mudarra va ser acomiadat fa uns mesos, després de demanar una reducció de jornada per tenir cura d'un familiar. Ara, una sentència ha declarat nul l'acomiadament. La empresa, después de haber salido la demanda de juicio, o sea, la resolución, digamos, me ha salido un despido nulo. Pero la empresa no me quiere dar trabajo, o sea, prefiere que yo esté en mi casa con permiso retribuido que estar trabajando en la empresa. Ellos han vuelto a recurrir la sentencia y vuelta a empezar con lo mismo. O sea, yo entiendo, como he dicho anteriormente, que esto es un despido discriminatorio por la situación familiar que padezco. O sea, tengo un hijo discapacitado con un 24% de discapacidad que necesita los cuidados de una tercera persona a las 24 horas del día. Y estos señores se han dedicado, pues supongo que a hacer despidos para reducir costes laborales sin mirar el daño realmente que están haciendo las familias, ¿no? Tant Mudarra com la resta de treballadors d'Imprès Diseño Ibérica S.A., l'antiga Massa, estan ara a expenses de la direcció i dels propietaris de l'empresa, el grup austríac Constantia. Durant aquesta setmana seguiran els contactes entre les dues parts i es decidirà si es tira l'expedient de regulació endavant i en quines condicions.